perquè a ell li ho han contat així i diuen que és així. I per Benilloba ho contaven d'una altra manera. I la veritat... I per Cocentaina em pensa que d'una altra, perquè Renat de Cocentaina... Sí. I a tu com te la van contar, tia? Com me la van contar? Pues que anava per els masos, el convidaven a sopar de porc que li tenien, perquè tots li tenien porc. I ell, quan s'assentava a sopar en la taula, es deixava la carabina, que dien antes, que seria com un fusil o una escopeta o no sé, diu que sempre se la deixava al costat d'ell per tindre-la a la mà, per si entrava algú, tindre-la a la mà perquè no mataren a d'ell. I eixe dia, el masero, diu que ja estava conxavat en la Guàrdia Civil o no sé, i sense que ell es donara compte, era en dissimulo, li va agarrar la carabina i la va deixar en una perxa que tenien allí més apartadeta d'on ell estava. I entonces, a mitjan sopar, va entrar la Guàrdia Civil i ell va tirar mà a la carabina i la carabina no estava allí i entonces el van agarrar i se'l van endur. Per algun mas del poble o per algun mas d'on? Un mas, no ho sé, és que no sé com es diria el mas. Però on era això? És que la cova de la Sort, diuen que s'amagava el Manco Calderón, que entrava, veritat, tia, que per Benilloba ho contaven així. I la cova de la Sort, que era el bancalet eixe vostre, d'allí baix del riu de Gorga. Sí, el bancal eixe gran, el gran, uno que n'hi ha més gran. Sí, que l'ha vist. La cova sí que l'has vist, pues el gran que està per baix. Sí, que tens que baixar uns escalonets que ha fet Juan Miguel, un caminet, tens que baixar baix. I entrava ell en el cavall, i el cavall diu que entrava a recules. I davant de la cova n'hi havia una mata molt gran que Juan Miguel la va tallar. I diu que la mata eixa... Era la que feia de porc, que amagaria. Que no es veia, que amagava l'entrada de la cova. Però i eixa cova era natural o la va construir algú? Eixa cova... En principi seria natural. Pues en principi seria natural, però és que ara, perquè no caiguera, Juan Miguel l'ha reforçat perquè n'hi havia perill de que caiguera i a ell li sabia mal que caiguera. I la volia arreglar més, ell la volia arreglar més, però va ser quan la mare es va posar malalteta i ell ja no podia vindre i després ell també que li va passar. I després ell també ja, doncs no. Clar. Pues moltes gràcies per la història. Has col·laborat amb Ivan Carbonell. Gràcies de part d'ell.